A continuació, té la paraula la senyora Gabriela Serra, de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Em sembla que tinc ben cronometrat. Això m'ho pugeu? Està el més alt possible? És el màxim? Val. Més alt, sí? Puja més? Perfecte. Ara, perfecte. Gràcies, presidenta, president, consellers, conselleres. Em disculparan, però em temo que no tindré ni la meitat de simpatia ni de gràcia que ha tingut el diputat que ha parlat i espero que l'auditori també tingui una mica menys de sentiment, d'ironia i, en fi, d'això. Parlem de pobresa i parlem que el pacte per la lluita contra la pobresa resultant del ple celebrat ara farà al març del 2014, a la seva resolució primera proposava definir un objectiu ambiciós de reducció dels nivells de pobresa per als propers 4 anys i, com a mínim, assolir els objectius que fixen els acords de Lisboa. Ara bé, com ens ha demostrat diferents intervencions, la comissió de seguiment d'aquests compliments deia claríssimament que no havíem complert i que no s'havia aconseguit aquest compromís. Segons l'IDESCAT, com ja s'ha dit, la taxa de risc de pobresa després de les transferències era el 2014 més elevada que el 2007, just abans de l'esclat de la crisi, passant del 18,2% al 20,9%. També és cert que les dades dels estudis actuals sobre pobresa a Catalunya ens indiquen que estem retrocedint amb la batalla contra la pobresa i que la derrota col·lectiva que aquesta suposa és una realitat massa evident, força evident, i que a la vegada que copsem cada cop més desigualtat i una diferència més gran entre rics i pobres a Catalunya, fins a situar-nos en un dels països més desiguals d'aquesta Europa que algú defensa tan democràtica, tan forta i tan potent. Per això compartim les reflexions dels membres del CAPCIF, els quals ells manifesten un sentiment de descontent, decepció, enuig en relació als resultats. Aquests, diuen, no es corresponen amb les expectatives que varen depositar amb la sessió. I és cert, perquè el CAPCIF també recalca que moltes de les mesures proposades a partir del ple ja existien, mentre que d'altres es descriuen en gran ambigüitat i sense quantificar-ne ni els costos ni concretar el finançament per assegurar la seva eficàcia. L'informe que es va fer sobre les resolucions del ple del Parlament acabava amb una demanda clara, la de reforçar i millorar la capacitat econòmica i fiscal de la Generalitat, perseguint el frau, i jo afegiria la corrupció, 16.000 milions d'euros, no és cap broma, i retallant mesures no necessàries. És així com avui, en un context polític en què es reclamen grans pactes nacionals, més enllà de la lluita partidista, un de necessari sembla i urgent, i amb el que sembla que hi ha coincidència, continua sent el relatiu a l'erradicació de la pobresa. Jo en diria de l'empobriment, perquè mai hem sigut tan pobres com ara en els últims 20 anys. Perquè la pobresa continua, creix i és aquí. I és aquí vol dir a 20 minuts d'aquesta sala de plens. Per exemple, a Ciutat Meridiana, també batejada com Vila Desnonament, perquè és el lloc no només de Catalunya, sinó de l'estat espanyol, on s'executen més desnonaments. Què és Ciutat Meridiana? Allà gairebé el 20% dels 10.000 habitants del barri, una tercera part persones nouvingudes, no tenen estudis ni tan sols primaris. Un de cada 5 pisos corre risc de ser embargat. En total, n'hi ha 3.770 pisos a Ciutat Meridiana. El barri té la renda més baixa de la ciutat. No per res, són treballadors, són classes populars, no tenen treball, no tenen renda. I la seva renda és 6 vegades inferior a la renda mitjana d'un barri que no és ni molt treballador, ni molt pobre, ni molt empobrit, ni molt marginal, com és el barri de Pedralbes. El nombre de persones aturades de llarga durada a Ciutat Meridiana arriba al 43,5%. Tot plegat, això el que palesa és la major precarietat de les dones, la discriminació òbvia de classe, la manca d'accés a l'ensenyament, la marginació dels immigrants, és
el panorama de Ciutat Meridiana i retracta molt bé una dramàtica situació de pobresa i exclusió social. Però el més greu de tot és que l'administració pública està desapareguda al barri i és l'associació de veïns l'únic espai on les persones víctimes d'aquesta greu situació són encoratjades, són animades, són acompanyades, se'ls donen eines, se'ls preveu de consells per encarar amb més força el desnonament que han de patir i poder mantenir les seves dignes dosis de dignitat. Sovint és bo palpar i conèixer la realitat de primera mà per adonar-se de la distància que hi ha entre el discurs políticament correcte, que posiciona qui l'emet en una situació de comunitat moral, i allò que esdevé a 20 minuts d'on es pronuncia aquell discurs. Quan posem el focus en Ciutat Meridiana, per esmentar un exemple, ens adonem que s'han d'adoptar de manera immediata mesures d'urgència per encarar una situació de veritable emergència social. I ens adonem també que hi ha dues variables clau, només dues, renda i habitatge. Sense l'una i l'altra és impossible garantir un futur digne a les persones empobrides. Amb les polítiques neoliberals dutes a terme fins ara, amb una Generalitat intervinguda financerament i amb un Parlament autonomista, no hi ha res a fer. Per això, ho sento, companys i companyes que no hi esteu per la feina, però per això cal avançar cap a la República Catalana, per fer-la garant d'aquests drets i per tenir una administració catalana que finalment sigui decididament bel·ligerant amb la pobresa i l'exclusió social. Fins fa no res, la pobresa era percebuda com una abstracció real i conceptual que només aflorava exterior a través de manifestacions molt despietades i implacables. Per exemple, les persones sense sostre. D'ençà del 2008, una injustícia invisible, perquè la voluntat política volia invisibilitzar, ha aflorat per l'agudització i l'extensió social que ha experimentat fins a l'extrem que avui els símptomes d'empobriment col·lectiu i de creixement de la desigualtat emergeix per tot arreu. Un arreu, però, molt ben perimetrat, perquè no és veritat que la crisi afecta a tots per igual. Per exemple, les rendes del 5% de les persones més pobres són precisament les que més han caigut, mentre les rendes del tram del 5% més alt han continuat creixent. Ens han donat al llarg de les exposicions altres grups parlamentaris, fins i tot els consellers i les conselleres que han intervingut, àmplies evidències de l'augment de la desigualtat a Catalunya. Ens han donat xifres, dates, que indiquen com la desigualtat ha crescut i creix a casa nostra. No les repetiré perquè tots vostès les coneixen. Però sí afirmaré que totes elles demostren que l'empobriment i la desigualtat són realitats que no es situen al marge, sinó que estan a l'epicentre de la societat. Que ara la pobresa i les desigualtats hagin intercedit violentament en l'agenda política pel caràcter dramàtic que han adquirit dues injustícies palesa el greu error polític i imperdonable atribuïble a la classe política d'aquest país d'haver bandejat el problema. Ara se'n paguen i en pagarem les conseqüències durant força anys. Quan s'analitza la societat es comet un greu error si es pensa que la qualitat del tot s'ha de mesurar per la qualitat mitjana de les seves parts, perquè la part més desprotegida i vulnerable d'una societat no s'ha de menystenir ni tampoc alimentar-la amb engrunes, sinó que és un element estructural, clau, del que depèn, ni més ni menys, el futur del país. Hem d'entendre que els efectes negatius de la desigualtat es propaguen per tota la societat. Com diu l'historiador Toni Judt, la desigualtat corromp la societat des de dins. L'empobriment no és res més que l'efecte sagnant de la desigualtat social, de la manca de la distribució justa i equitativa de la riquesa, dels avantatges, els béns i els beneficis socials. Amb tot, però, aquest posicionament no és amplament compartit, sinó que la interpretació habitual que encara es fa sobre la pobresa per part de moltes persones s'ha sustentat en dues conjectures molt esteses. O bé, que les circumstàncies en què viuen són la causa de la pobresa, o bé que aquestes persones es precipiten als nivells inferiors de l'escala social perquè tenen una tendència quasi innata a patir problemes que els arrosseguen a aquella posició. És a dir, sembla ser per alguns que els pobres són els causants de la seva pròpia pobresa. Des d'aquesta òptica, la pobresa no és un problema social, sinó individual,
I per això és un concepte com un problema i no pas com una injustícia, la qual, si s'aborda des d'aquesta perspectiva individualista, no té remei, perquè precisament l'objectiu únic i exclusiu és pal·liar-ne només els efectes. Res més, perquè en el fons hi vagareja la creença que l'objectiu és ensenyar als pobres a ser més sensats. Per contra, el nou paradigma obliga a examinar el grau de desigualtat material en una societat com l'esquelet que sustenta les diferències culturals i de classe. En aquest sentit, què ha passat al nostre país? Com ens recordava el conseller Comín fa una estona, el coeficient Gini palesa que les desigualtats s'han disparat. Dins de l'OCDE, a l'estat espanyol i a Catalunya, és on s'han incrementat les desigualtats en els darrers anys. I això vol dir que el 2014 el 20% de la població amb el nivell econòmic més alt guanyava la friolera quantitat de 6,5 vegades el que guanya el 20% de la població amb un nivell econòmic més baix. Aquesta variable, sagnant desigualtat que té caràcter estructural al nostre país, s'ha de barrejar amb altres dues variables. Primera, una estructura productiva dèbil apuntalada amb la construcció i en els serveis. I segona, un sistema de protecció social raquític que converteix la família en l'últim bastió del salvament personal. El conjunt forma un còctel explosiu que abona el terreny per l'exclusió social, la pobresa i l'eixamplament de les desigualtats. I d'on ve això? Perquè el capitalisme en els últims 75 anys, o sigui fa poc, ha fet un triple salt mortal. Dels 30 anys d'or passats després del consens de Washington fins a les criminals polítiques de l'austeritat, l'austerocràcia. 3 salts amb un final de caràcter mortal, criminal. De l'època daurada del benestar, 1945-1973, al moment neoliberal, que arrenca a finals dels 70 per desembocar a finals de la dècada del 2000 amb les polítiques d'austeritat imposades. D'una etapa de postguerra caracteritzada als països capitalistes per un pacte social, polític i econòmic al voltant d'uns principis que, guanyats a cops de lluita i resistències, es reconeixien com a drets socials i que van garantir un creixement més o menys equilibrat tant de la productivitat com dels salaris. Però d'aquí es va saltar l'anomenat consens de Washington, que va implicar la liberalització del comerç, la desregulació de les institucions financeres, la privatització d'empreses estatals, la disciplina fiscal i la desregulació laboral, que s'ha traduït en augment de la productivitat en el treball i les desigualtats fortes entre les forces del capital que s'han enriquit i les del treball que han estat expoliades. Les primeres es van quedar amb el control de l'Estat i els segons se'ls va sostreure el benestar, és a dir, es va assassinar l'estat del benestar. I s'imposa la gestió austerocràtica de la societat, perquè sí, ha esclatat la crisi i segons les forces del capital cal entomar-la amb contundència. Però som conscients que la nostra societat arribava al moment d'eclosió de la crisi amb un nivell d'esgotament social considerable? L'any 2007, governava el president Zapatero, en el moment en què encara no s'havia declarat la crisi financera, el conjunt de la societat de l'estat espanyol convivia amb nivells d'empobriment que ja afectaven el 20% de la població, amb taxes de precarietat que triplicaven la mitjana europea. Durant el període de 1998 al 2003, els preus es van incrementar un 21%, els beneficis empresarials un 35%. En canvi, els salaris només van créixer un 18%. A més, el preu de l'habitatge es va triplicar durant la dècada dels 90. El 62% de les pensions que es cobraven eren inferiors a 490 euros mensuals. I més coses. Aquesta era la realitat d'una societat exhausta que aconseguia sobreviure amb la seva precarietat gràcies a la ficció que representava la capacitat d'endeutament. I és així com amb l'eclosió de la crisi i, sobretot, a partir del 2010, s'imposa la versió austerocràtica de la gestió de les societats endeutades. Una modalitat de gestió, cal recordar, que s'imposa gràcies al pacte PP-PSOE amb la reforma de l'article 135 de la Constitució, que prioritza dirigir la despesa pública al pagament del deute per sobre de cobrir qualsevol necessitat social. Aquesta espasa de Dàmocles es concretarà
en el cas català, amb un altre pacte, Convergència Democràtica de Catalunya i Partit Popular, amb la Llei 6/2012 d'estabilitat pressupostària. Aquesta llei estableix en el seu article 7 que l'execució de crèdits pressupostaris destinats a satisfer els interessos i el capital del deute públic de la Generalitat té prioritat absoluta per sobre qualsevol altra partida pressupostària de despesa. És a dir, qualsevol plantejament que intenti fer front de manera seriosa a la realitat productiva i social que en aquests moments pateix la nostra societat s'enfrontarà, sens dubte, amb aquesta cotilla d'acer que representa la constitucionalització de l'austeritat indefinida. I no és possible afrontar la realitat social de pobresa i exclusió sense trencar el bucle de recessió que avui imposen les polítiques de la deutocràcia. Aquestes polítiques avalades i aplicades per totes les instàncies públiques, des d'aquesta Unió Europea que alguns desitgen fins al govern de la Generalitat, es basen en una falsa possibilitat de recuperació. Per fer front a una realitat de dèficit i deute s'apliquen mesures que estan tenint com a resultat una forta devaluació interna, baixos salaris, retallada de la despesa pública, i això comporta una nul·la o, en tot cas, escassa recuperació en termes de creixement, la qual cosa agreuja la situació de recessió amb la conseqüent disminució dels ingressos públics i ens situa amb la tessitura de més dèficit i més deute públic. Per evidenciar aquesta realitat en termes socials, pensem que només amb interessos del deute hem pagat diàriament 6 milions d'euros durant els 7 darrers anys. Des del 1908 hem pagat 10.700 milions d'euros amb interessos del deute, el doble dels 5.300 milions d'euros de retallades en salut, sanitat i assistència. El 2014 van pagar 8.267 milions d'euros amb deute més interessos, mentre que tot el pressupost d'educació era de 4.967 milions d'euros. Paral·lelament a aquesta realitat, hem viscut 11 anys on les polítiques fiscals han patit una evolució clarament regressiva. Si ens fixem en l'evolució de la recaptació de la Generalitat des dels inicis de la crisi, observem una clara davallada de prop del 35% amb els ingressos fiscals. Tot i així, hi ha diferències en funció del tipus d'impost, ja que bona part de la caiguda acumulada s'ha donat amb els ingressos directes. Entre d'altres consideracions, això evidencia les raons polítiques i no sols econòmiques d'aquesta davallada. Els impostos directes, successions i patrimonis, han patit forces reduccions o han estat anul·lats per la Generalitat i l'Estat respectivament en diversos moments. Les modificacions introduïdes pel tripartit i posteriorment per Convergència i Unió i el PP han reduït decisivament l'aportació de l'impost sobre successions i donacions, mentre que l'anul·lació de l'impost sobre patrimoni per part de l'Estat i la seva posterior recuperació temporal, teòricament limitada fins al 2015, són responsables de les oscil·lacions en la recaptació total dels impostos directes. En definitiva, l'agregació de les polítiques d'austeritat, a més de la regressivitat fiscal pròpia d'aquesta modalitat de política econòmica, han donat com a resultat un creixement notable de la desigualtat a Catalunya. Com sempre, en el rànquing, les dones, les persones nouvingudes, els immigrants extracomunitaris, els avis, la gent més desemparada i més atesa. D'una altra banda, ha aparegut un altre fenomen, nou a Europa i vell als Estats Units. Se n'ha parlat també. Aquesta nova estratificació social té una manifestació punyent i lacerant, la pobresa laboral. Avui treballar en el mercat laboral ja no és una garantia de sortir de la pobresa o de no caure en ella. Avui aquesta equació ja no és certa. Ho constata, per exemple, el 6è estudi de l'Observatori de Vulnerabilitat de la Creu Roja a Catalunya, que apunta que entre les persones ateses per l'entitat només el 16,4% estan ocupades i entre aquestes el 51,5% té uns ingressos mensuals de com a màxim 600 euros, per sota del salari mínim interprofessional, que no és molt més, però que és de 645 amb 30 euros. Evidència. Si una persona ocupada ha de recórrer als serveis que presta la Creu Roja, no cal afegir gaire res més. I un apunt. Entre d'altres causes, aquest fenomen nou s'explica per les successives reformes laborals tendents a apuntalar el model neoliberal de màxima desprotecció dels treballadors i de poders quasi absoluts als empresaris. L'última reforma laboral del Partit Popular és una font de desigualtats i asimetries
I una d'aquestes és que inclou la possibilitat d'alterar les remuneracions salarials si els beneficis empresarials cauen durant 3 trimestres consecutius, però, curiosament, no s'inclou cap mesura que operi a l'inversa. I l'augment de l'atur i la inactivitat, clar, perquè el sistema capitalista necessita un exèrcit de reserva, de persones fora del sistema, disposades a entrar-hi a qualsevol preu per tal de poder controlar la resta de la societat. Amb nivells elevats d'atur i precarietat, es fa cada vegada més difícil poder reivindicar millors condicions laborals. Els treballadors i treballadores esdevenen un contingent dòcil i disciplinat sota el jou de la por que resulta de l'agressivitat de l'actual mercat laboral. El dia d'avui, fruit de les successives modificacions amb la llei que regula el mercat laboral, tenim un mercat de treball precaritzat, amb situacions de contractes temporals per mesos, dies i fins i tot per hores. En resum, com diria el company i amic José Iglesias, la precarietat de la vida és el factor que dona poder als poders del capitalisme per reduir els drets humans a favor dels seus interessos de classe. La precarietat de la vida és el resultat de la barbàrie del capitalisme. I l'ajuda, entesa com a assistencialisme, no combat la pobresa, com a màxim, i per sort i gràcies, n'amanseja els efectes. Ho explicàvem abans. Hem d'inserir la pobresa, l'empobriment, en el context de polítiques econòmiques neoliberals que promouen la desigualtat, la conseqüència visible de la qual és l'empobriment social generalitzat. Ubicar-nos en aquesta perspectiva fa que ni la marató contra la pobresa ni tampoc destinar la recaptació de la loteria de la grossa a finalitats socials siguin polítiques públiques adequades per combatre la pobresa i les desigualtats socials. Són polítiques inadequades perquè la caritat només beneficia qui la presta i, per contra, perpetua la pobresa perquè només la manseix. La majoria de les polítiques públiques i dels esforços orientats a erradicar la pobresa han focalitzat l'atenció i l'objectiu en el fet de pal·liar el sofriment cru, cruíssim i visible, en comptes d'atacar-ne també les arrels, les causes últimes de la pobresa. El problema accentuat en el marc d'una societat en què s'imposa la imatge i la gesticulació és que allò més llaminer i segur, sobretot políticament, és focalitzar l'atenció en els efectes visibles de la pobresa, com ara la gana, com ara la malnutrició. Quantes vegades no se n'ha parlat en aquest ple de les beques, famoses beques de menjador, la pobresa energètica o dels dèficits de salut. Esmenar aquestes situacions no és dolent, és necessari a vegades, però aprovar una moratòria de talls dels subministraments durant l'hivern sense condonar el deute acumulat, quin sentit té? Perquè l'atac als efectes més vistosos de la pobresa no l'erradica. Quedi clar, erradicar la pobresa i la desigualtat és una qüestió de justícia i de drets fonamentals. Nelson Mandela opinava que sobreposar-se a la pobresa no és una tasca caritativa, sinó un acte de justícia. Com l'esclavatge o l'apartheid, la pobresa no és natural, sinó que es deriva de l'acció de les persones i, en conseqüència, superar-la i erradicar-la només és possible a través d'accions polítiques. Justícia activar l'equitat, la justa distribució de la riquesa, els avantatges, els béns i els beneficis entre tots els membres d'una societat. La justícia opera a llarg termini perquè ataca les causes que generen les desigualtats socials i s'articula a través de l'acció política institucional. L'objectiu final és bastir una societat justa, integrada per subjectes no dependents, sinó autònoms i capacitats per afrontar qualsevol repte. Resulta absolutament intolerable i inadmissible que un país com el nostre, que se situa entre els 10 més rics del món, admeti i toleri un índex de pobresa per damunt del 20%. Avui l'anomenat progrés o desenvolupament pivota encara sobre un únic assumpte, el creixement econòmic per se, mentre que el desenvolupament social ha quedat relegat a segon terme. En el context actual, les persones són secundàries perquè són concebudes i operen com a meres eines del creixement econòmic beneficiós per una minoria, aquesta que continua creixent econòmicament. La prioritat, com adverteix Amartya Sen, Premi Nobel d'Economia, hauria de ser focalitzar l'atenció en el desenvolupament de les persones en comptes de centrar-la en el creixement econòmic. Però la clau de volta també passa per canviar el sistema productiu. La pobresa i la desigualtat no desapareixen amb mers complements econòmics, sinó que, perquè desapareguin, necessitem emprendre un canvi estructural important, canviar el model productiu i les condicions laborals, i aconseguir-ho passa com a mínim per treballar amb una doble direcció. Erradicar la proliferació de llocs de treball
poc qualificats i mal remunerats i establir un salari mínim digne d'aquest nom. No pot ser que l'única política de lluita contra l'empobriment passi perquè la gent trobi una millor feina. Sortir de la pobresa no és un camí d'una persona hagi de fer amb esforç i sacrifici, sol, sinó una lluita que l'administració ha de protagonitzar. Deixeu-me anar 200 anys enrere, deixeu-me anar a la Revolució Francesa, tot i que tenia els seus defectes, perquè no reconeixia els drets de les dones ni dels esclaus, però tenia una molt bona proclama: llibertat, igualtat i fraternitat. Enaltia aquells elements de les relacions socials que havien de tenir més importància si es volia crear una societat millor i optimitzar la qualitat de vida de les persones. Llibertat per alliberar-se del jou de la inferioritat i la submissió. Fraternitat, desig de més reciprocitat amb les relacions socials. No hi ha pares, no hi ha qui mani, tots som germans. Fraternitat, comunitat, cohesió social i solidaritat. Igualtat com a condició prèvia per garantir la satisfacció de les altres dues. Una tríada avui malmesa i damnificada i que molts treballem per eliminar encara més, malgrat que sabem que la desigualtat no només genera problemes associats a les diferències socials, sinó que debilita la vida comunitària, redueix la confiança i, per què no dir-ho, augmenta la violència. En la lluita contra la pobresa i l'exclusió social als Països Catalans, des de la CUP, hem de defensar la consolidació dels drets socials, frenant els discursos culpabilitzadors que transfereixen a les persones la responsabilitat de les seves situacions vitals. Les tensions socials que es deriven de les polítiques neoliberals han de ser contestats amb resistència a les institucions, però també i sobretot amb iniciatives comunitàries i de solidaritat i suport mutu als carrers, als barris, centres d'estudi i treball, als carrers. Per tant, canvi de règim, drets i lluita col·lectiva, aquesta és la sortida. Plataforma Pobresa Zero, companys de la PA, companys de la Plataforma per Drets Socials. Aquest és el carrer, aquest és el nostre espai. Allà hem de pressionar, allà hem d'avançar, perquè sense els moviments al carrer aquest Parlament no podrà tirar endavant. Nosaltres no volem anar a l'origen de les raons de la pobresa i per això apostem per una alternativa al sistema capitalista. Nosaltres volem anar a l'origen de les raons de la pobresa i per això discutim la pertinença a la Unió Europea i a l'euro, una Unió Europea que esclavitza i un euro que empobreix. Nosaltres volem anar a l'origen de les raons de la pobresa i per això som feministes. Allò que sovint es critica i es ridiculitza del nostre ideari és allò, malgrat pesi alguns, que permet justament erradicar la pobresa. Avui aquest ple corre el risc de dir que vol combatre la pobresa i no actuar en conseqüència. Ho hem dit, no hi ha hagut control, no s'han complert els plans. Que no hi càpiga dubte. La CUP, Crida Constituent, treballarem de forma conseqüent per poder arribar a dir algun dia que no cal cap altre ple sobre pobresa, perquè ja hem acabat de repartir les engrunes i hem pogut comprar el pa sencer. Gràcies.